Comencem. Bon dia. Senyores i senyors regidores i regidors electes, a totes i a tots els assistents a aquest acte, benvinguts. Es dona l'inici a la sessió extraordinària de Constitució de la Corporació Municipal 2019-2023. La mesa està constituïda per la regidora electa Maria del Carmen Velázquez Rosado i per el regidor Jaume Femenia Ribes. La mesa declara oberta la sessió i, donat que s'han comprovat les credencials presentades, així com la personalitat dels regidors i regidores electes d'acord amb les certificacions remeses per la Junta Electoral de Sona. Han assistit els 13 regidors i regidores electes que de dret i de fet composen la corporació municipal i que representen més de la majoria absoluta. Per tant, la mesa declara constituïda la corporació. S'anuncia que tots els regidors han format la declaració de béns i activitats d'acord amb allò preceptuat en l'article 75.7 de la Llei de Bases de Règim Local 7/1985 de 2 d'abril i l'article 131 de la Llei 8/2010 de 23 de juny de Règim Local de la Comunitat Valenciana. A continuació, per secretaria, es llegirà la fórmula del jurament o promesa del càrrec sent cridats els regidors i les regidores per ordre alfabètic pels membres de la mesa, per tal de prestar el corresponent jurament o promesa. El jurament diu així o promesa. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor-regidora de l'Ajuntament d'Ondara en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Marches a Pedrós. Sí, promet. Francisco Juan Costa Soler. Sí, promet. Francesc Antonio Giner Camaró. Sí, promet. Miguel Gómez Sancho. Sí, promet. Alejandro Hernández Giner. Sí, promet. Raquel López Díaz. Sí, promet. Natàlia Mateu Femenia. Sí, promet. Raquel Mengual Visquer. Sí, promet. Aurora Ors Pastor. Sí, promet. Pere Josep Picornell Vives. Sí, promet. José Ramiro Pastor. Sí, promet. Jaume Femenia Ribes. Sí, promet. María del Carmen Velázquez Rosado. Sí, prometo. Prèvia la promesa d'acatament a la Constitució, conforme allò que diu l'article 108.8 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, els assistents prenen possessió dels seus càrrecs. A continuació, va procedir-se a l'elecció d'alcalde, alcaldessa, assenyalant-se que poden ser candidats tots els regidors o regidores que encapçalen les seues corresponents llistes electorals i que seran proclamat electe qui obtingui la majoria absoluta i que si cap candidat obtinguera la majoria absoluta serà proclamat alcalde el regidor que fou cap de llista que l'haguera obtingut en les eleccions locals, d'acord amb l'acta de proclamació remesa per la Junta Electoral de Sona. Els candidats són José Ramiro Pastor, del Partit Socialista Obrer Espanyol, Alejandro Hernández Giner, del Partit Popular, Marches a Pedrós, de Compromís per Ondara, Compromís Municipal, i Francisco Juan Costa Soler, Ciutadans, Partit de la Ciutadania. A continuació es procedirà a realitzar la votació secreta, per la qual cosa, per part de la mesa, es sol·licitarà dels regidors i regidores que disposen la seva papereta a la presidència de la mesa. Comencem la votació. Marches a Pedrós. Tindries cansat. Sí. Vale.
Francisco Juan Costa Soler. Francesc Antoni Giner Camaró. Anton. Miguel Gómez Sancho. Alejandro Hernández Giner. Raquel López Díaz. Natalia Mateu Femenia. Raquel Mengual Vizquer. Aurora Os Pastor. Pere Josep Picornel Vives. José Ramiro Pastor. Jaume Femenia Ribes. María del Carmen Velázquez Rosado. Trobe que Pere. Finalitzada la votació, anem a procedir al recompte de vots. Renúncia. No, el candidat. José Ramiro Pastor. Ja ho va deixar. Alejandro Hernández Giner. José Ramiro Pastor. José Ramiro Pastor. Alejandro Hernández Giner. José Ramiro Pastor. Alejandro Hernández Giner. José Ramiro Pastor. Alejandro Hernández Giner. José Ramiro Pastor. José Ramiro Pastor. José Ramiro Pastor. Francisco Juan Costa Soler. Per tant, el resultat obtingut és el següent. José Ramiro Pastor, del Partit Socialista Obrer Espanyol, 8 vots. Alejandro Hernández Giner, del Partit Popular, 4 vots. Francisco Juan Costa Soler, de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, 1 vot. Havent obtingut la majoria absoluta de 8 vots,
és proclamat alcalde don José Ramiro Pastor. A continuació, es procedirà al jurament o promesa del càrrec d'alcalde president de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Ondara. Avui, dissabte 15 de juny del 2019, referme la meva promesa feta en juny del 2017, des de la humilitat i el servei públic molt pagat per estar acompanyat de gent que m'estima i pensant en totes i tots i cadascun dels veïns i veïnes del poble d'Ondara. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Ondara, amb lleialtat al rei, amb molt d'orgull i responsabilitat, amb molta estima al meu poble, defensant la justícia i lluitant per un món nou, prometent, a més, respectar i fer respectar la Constitució, com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. A continuació, es procedirà a l'entrega de les insígnies als nous regidors i regidores. Francisco Juan Costa Soler. Està així. Jaume Femenia Ribes. Miguel Gomis Sancho. Alejandro Hernández Giner. Aurora Ors Pastor. Bon dia a totes i a tots. Donem pas a les diferents intervencions dels portaveus dels grups, que seran els grups municipals. Donem pas a Alejandro Hernández, del grup popular.
Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, vull agrair l'assistència de tots els veïns i veïnes d'Ondara per estar ací presents en un acte tan important per al nostre poble. En nom del grup municipal Partit Popular d'Ondara, felicitar al PSPB per el resultat obtingut en les últimes eleccions locals, ja que ha sigut l'únic partit que ha millorat el seu resultat electoral respecte al 2015 i que, a més, li ha servit per a guanyar les eleccions. Felicitar també a José Ramiro per el seu recent nomenament com a alcalde d'Ondara. Anem a desitjar-te els millors dels èxits, perquè el més important en política és el bé del poble i no el partit que governa. El poble ha parlat i ha decidit que vos toca a vosaltres ser els capitans d'aquest vaixell. Un vaixell al que nosaltres estarem dalt i que espera que sempre arribi a bon port. Este és el meu primer plenari i també el de la majoria dels meus companys, que m'acompanyen en esta nova aventura. Crec que parlo en nom de tots ells quan dic que és un honor estar ací. Des d'avui, els meus companys i jo estarem a la vostra disposició per ajudar al poble en el que faci falta i intentarem estar a l'altura que Ondara es mereix. Vull agrair, en nom de tot el nostre col·lectiu, a les 963 persones que van confiar en nosaltres i que, a pesar de tot, no van ser el partit més votat. Des d'avui tindrem una representació de 4 consellers que de segur estarem ací per ajudar al poble al màxim possible. Espero que el govern de coalició que formareu a partir d'avui, PSPB i Compromís, tingui en compte el resultat de les passades eleccions on nosaltres obtinguérem un 28,42% dels vots i que es va permetre ser la segona força política més votada. Aquestes persones que confiaren en nosaltres també deuen de ser respectades i representades com tots. M'agradaria que penseu que nosaltres representem el Partit Popular, però no deixem de ser persones com vosaltres i que en un poble les sigles d'un partit no deuen de ser un obstacle per arribar a acords polítics. Un dels nostres deures com a polítics és donar exemple i per això des del nostre grup tindreu sempre els màxims respectes i la col·laboració que necessiteu. La nostra oposició serà constructiva i estarem sempre oberts al diàleg. Respectarem les vostres decisions perquè finalment són la voluntat de la majoria del poble. El nostre propòsit serà sempre la millora d'Ondara i no la de fer campanya electoral durant 4 anys. Jo crec que no hi ha millor campanya que la de fer les coses bé durant tota una legislatura. Volem felicitar també al grup de ciutadans que tindran representació per primera vegada en Ondara i que de segur faran un bon paper en l'oposició. Per la nostra part, res més. Felicitar de nou a José Ramiro i també a la resta de regidores i regidors per aquesta nova etapa que espero que estigui plena d'èxits. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àlex. Donem pas a Marc Gessa, portaveu del grup Compromís. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per l'assistència de tot el poble d'Ondara. Avui és un dia important per al nostre poble perquè hem elegit qui serà l'alcalde els propers 4 anys. Però, a més, també és important perquè hem pogut posar de manifest que el poble d'Ondara, mitjançant els resultats de les eleccions municipals, continua volent un govern progressista en atorgar un nombre de regidors suficientment elevat per garantir la governabilitat amb les premisses bàsiques de la transparència i la participació ciutadana. M'agradaria fer un poc de reflexió. Durant aquests 4 anys, jo personalment he après moltíssim, sobretot al costat dels meus companys i de tot el personal que treballa a l'Ajuntament. Hem treballat de manera constructiva i humil i amb això ens ha permès aprendre i sumar per a poder fer les coses millor, aconseguint moltes fites i raonant com fer per aconseguir-ne moltes altres que encara ens queden per fer. En definitiva, hem demostrat que la política pot ser diferent, pot fer-se amb responsabilitat, amb estima, amb respecte i amb sinceritat. Tot això per a mi ha suposat un enriquiment respecte a la idea que tenia d'Ondara i de la seva gent. Ha ampliat molt la seva visió i tenint una visió molt clara del funcionament tant administratiu com social del poble, donant peu a la creació i adaptació d'altres idees per aconseguir des de més eficiència en la gestió com un major sentiment de pertinença, tenir sempre presents les nostres arrels i senyes d'identitat com a poble valencià. Estic molt orgullosa de la tasca que hem fet, tant de la que es veu com de la que no es veu.
Hem demostrat que som garantia de bona gestió. Una prova evident és que un dels èxits més importants de la legislatura que ahir acabaven, ha estat el sanejament de les arques municipals. I ara esperem continuar posant especial atenció a la despesa dels diners municipals i la seva correcta gestió. Passats aquests 4 anys, sabem que cal seguir canviant coses, obrir més debats, reflexions col·lectives, per anar construint i avançant, per a fer créixer el poble cap a la inclusió, cap a les oportunitats, fent un poble de futur. I en tota aquesta amplitud, des de Compromís, encara tenim més clar que en el centre de tot deuen d'anar sempre les persones i les seues necessitats. Per això ens calen polítiques valentes, socials i feministes. I vull remarcar polítiques feministes perquè en aquest moment en el que vivim encara ens calen més que mai. Volem seguir treballant per combatre aquesta xacra social que maltrata i assassina i menysprea les dones. Tenim molt clar que no estem ací per un bé particular, sinó per un bé col·lectiu, que és el que es vol és el bé del poble, i l'objectiu del nostre pacte de govern ha estat aquest. Parlem d'un pacte que millora l'anterior, gràcies a l'experiència que tenim, i a més, el que volem és anar un pas més enllà. És un pacte consensuat i elaborat des de la màxima confiança per part de les dues formacions polítiques i sempre des de la professionalitat i responsabilitat. Pacte que posa de manifest que assumim la corresponsabilitat de totes i cadascuna de les decisions que prenim. A partir d'ara tornem a ser un equip i deixem de banda la part del protagonisme i el partidisme. Amb la millor de les voluntats hem aconseguit la fusió dels dos programes electorals, degut a la seva semblança i bona avinença, ja que encaixaven perfectament. I marcant les línies, ens hem continuat prioritzant i donant especial importància al benestar de les persones, a l'atenció social i a la transparència i a la participació. Ja per finalitzar, sols em queda agrair, com ja es va dir l'altre dia que vam signar el pacte, agrair la generositat que s'ha mostrat per part dels dos partits. Dono el més sincer agraïment a totes i tots els membres d'ambdós formacions perquè tornem a dur endavant el pacte que garantirà la governabilitat i l'estabilitat d'Ondara els propers 4 anys. Per suposat, el meu especial agraïment a tota la gent que ha estat al meu costat aquest temps, família, amigues i molt arrimats, perquè sabem que han sigut dies molt intensos, però han demostrat estar a l'altura de les circumstàncies. I per últim, també, i no per últim, que després diré les altres paraules, per últim donar les gràcies al poble d'Ondara per tornar a donar-nos la confiança i així poder seguir treballant per ell. I de veritat que agraïsc a Àlex i a Joan que vulgueu sumar-se a l'hora de fer polítiques pel nostre poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marc. Passem a Joan Costa, portaveu de Ciutadans per Ondara. Bon dia a tots. En primer lloc, felicitar a José i a Marc perquè el vostre pacte de govern que sigui el millor possible per a aquesta legislatura. I en segon lloc, volia dir que és un dia especial per nosaltres, perquè gràcies a 253 persones que van votar, Ondara ha passat en 16 anys de tindre 3 partits polítics a tindre 4. Això m'enorgulleix i damunt, si jo soc part d'ells, encara més. I des de Ciutadans només volem aportar una cosa positiva, que és tot el millor pel poble, mos tindreu al vostre costat. Només és això. Gràcies. Moltes gràcies, Joan. Bé, i per últim intervindré jo. Estimats veïns i veïnes, benvolguts companys i companyes de corporació, amics i amigues, molt bon dia. Encetem una nova legislatura constituint la corporació municipal per als propers 4 anys. I primerament voldria felicitar a totes i tots els regidors que avui heu pres possessió dels vostres càrrecs, especialment aquells que ho feu per primera vegada, i podreu comprovar de primera mà el que suposa representar els vostres veïns i veïnes des del servei públic i la recerca del bé comú. Gaudiu d'esta nova etapa. Benvinguts a la casa de totes i tots, des de la que espero i confie que sapiguem posar a disposició el millor de nosaltres mateixos. La present corporació ha resultat de les eleccions celebrades el 26 de maig,
on els ondarencs i ondarenques van optar majoritàriament per una opció de progressista i d'esquerres. No debades, 2.173 vots, el 64% dels votants i les votants. A més, havent millorat els resultats del 2015 en 8 punts, ens ha permès un número suficient de regidors per a reeditar el pacte de govern que en la legislatura anterior va donar tants bons fruits dins de les limitacions de recursos que teníem. Sí que voldria fer menció especial a les 1.271 persones que van votar al Partit Socialista, fent-nos ser la força política més votada i depositant la confiança en el meu equip i en la meva persona. Agrair-los la confiança i suport. Tenen la nostra paraula que ens esforçarem en complir el nostre programa de govern que els vam exposar durant la campanya. Personalment, si he de fer una valoració de la legislatura passada, aquesta és molt positiva. En el pacte de govern del 2015 es marcaven les línies generals que Ondara necessitava, fonamentat en l'atenció social, la transparència, la participació, el model organitzatiu de l'Ajuntament, l'auditoria econòmica i la gestió eficaç, eficient i efectiva de tots els recursos de l'Ajuntament i del poble. A més, l'equip de govern va empastar molt bé a l'hora de treballar en el dia a dia, amb molt bona sintonia i que amb els encerts i segur que alguna errada continuarem aquesta legislatura fent molt i molt bo per Ondara. I des de l'experiència i la generositat, el PSPB i Compromís per Ondara han reeditat i millorat el pacte del 2015 per a l'actual legislatura. Un pacte 2019 més compromès, si cap, amb els ondarencs i ondarenques, amb propostes concretes dels 2 programes de govern a posar en marxa els propers 4 anys. Pensant en una política de poble i no de partit, que faça bandera del diàleg, la pluralitat, la participació i la visió de llarg termini, on ens reforcem com un sol equip i ajustem l'estructura organitzativa de les regidories per fer-les més eficients i horitzontals. Tenim per davant grans reptes, grans projectes que són bàsics per al futur d'Ondara i que esperem que prompte comencen a fer-se realitat, com per exemple l'Espai Jove, el Centre de Dia, la fusió de les empreses municipals, l'àrea recreativa del Molí Coví, la recuperació del terme municipal, activar la Comissió 2030, fer un planter d'empreses, millorar totes les instal·lacions municipals, l'escola d'estiu sènior per als i les nostres majors, els nous accessos al parc comercial o la unificació dels centres educatius, entre molts altres projectes que podeu consultar en el document del pacte. I des del càrrec que avui se me confia novament, com a alcalde d'Ondara, des de la responsabilitat, la empatia i la humilitat, em poso a disposició de totes i tots els veïns del poble per intentar ajudar-los en allò que necessiten. Pense que és un gran honor per a un ondarenc ser regidor de la corporació municipal, però l'honor més gran és poder presidir-la com a alcalde. Augure una alcaldia i una legislatura fructífera, perquè estic rodejat de gent molt compromesa i disposada a treballar pel poble d'Ondara, des dels mateixos regidors i regidores, treballadors municipals, que són uns grans professionals, companys i companyes de partit i amics i amigues. I en el capítol d'agraïments, tal com vaig dir fa 2 anys, el camí que continua avui és un camí compartit amb tots i totes els que m'envolteu o heu estat amb mi en algun moment de la meva vida. Amics i amigues, família, companys i companyes. De fet, pense que, degut a vosaltres o gràcies a vosaltres, continue estant ací, perquè heu fet que siga qui soc. I no vull acabar la meva intervenció sense agrair a aquells que més em pateixen, encara que em diguen, des de la humilitat també, que no cal repetir sempre els agraïments. Seria injust no fer-ho una i 1000 voltes, la meva família, els meus pares, els meus germans i nebots, els meus sogres i cunyats, els meus amics i amigues i, com no, a la meva dona Carmina i els meus fills Carles i Cesc, que m'aguanten la dedicació que faig al poble i que de vegades li la furte a ells. Gràcies. I acá. I acabe la meva intervenció exactament com vaig acabar la de la meva investidura del 2017, afrontant amb orgull, sabent que és un honor i un privilegi, des de la veritat per a ser lliure i enfortir-me dia a dia per a servir als demés, us demane que m'acompanyeu i m'ajudeu igual que m'heu acompanyat els darrers anys i avui. Salut i que tinguem molta sort totes i tots. Gràcies.
i no havem més que tractar en esta sessió plenària, donem per tancada siguent les 12:30. Moltes gràcies a totes i a tots.